I amb qui t'agrada fer tot això? Con la mama y el papá. I el Derek? Yo voy a jugar amb el papá y amb el mamá. I la Bene? Quiero jugar a mi papá y mi mamá y yo bailar y cantar. Uau! Va, Aleix? Usted es el papá y la mamá. Y la papá y la mamá. El papá voy a quitar a la mamá y el papá. I a l'Eros? Que estimes a la mama i al papa? Es muy importante esmorzar. Es muy importante dinar. Dinar a granar. Dinar a sopar. Anar para créixer. Si no mengem lo fa la mà en la panxa. Es muy importante llevar y aigua. Dret a menjar. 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 Dani, dret a jugar. Juguem per a l'intesa. Aprenem per a jugar. Jo vull jugar. Jo vull jugar. Jo aprenc matemàtiques. Jo aprenc conjugures. I jo aprenc canalitzar. Jo aprenc a jugar. Aprendem a compartir. Tenim dret a jugar. Tothom té dret de viure en condicions de benestar. Tenim dret al menjar. Tenim dret a l'aigua. Tenim dret a tenir roba. Tenim dret a l'escola. Tenim dret a la família. Tenim dret al metge. Tenim dret a tenir casa. Tenim dret a jugar. Un dret és una cosa que ningú et pot treure. I que tenim des del moment que naixem. El 20 de novembre és el Dia Internacional dels Drets dels Infants. La classe de tercer hem treballat el dret de la protecció. Per exemple, molts nens i nenes de
buscar protecció. Els infants tampoc podem treballar. Tots els nens i nenes del món tenim uns drets. A la salut. Al benestar, a la vida. Nosaltres hem triat el dret a la igualtat. El dret a la igualtat no vol dir que tothom hagi de ser igual, sinó que hi ha d'haver un respecte en totes les nostres diferències. Ningú no ens ha de discriminar si som d'aquí. O del Marroc. O de la República Dominicana. O de Venezuela. O d'Equador. O de Pakistan. I ens han de tractar diferents si som nenes o nens, ni per estimar qui vulguem. O parlant diferents idiomes. O creure en un o en altre Déu. Perquè tots som infants i ens mereixem tenir les mateixes oportunitats. Avui els nens i nenes de 5è En treballar els drets de la identitat. El dret de la identitat és el dret a tenir un nom. És a dir, tens dret a saber qui és, d'on ets i que diguin pel teu nom. Això els fa ser únics. Jo em dic Ihau. Jo sóc l'Albert. Jo sóc Abraham. Jo sóc la Noa. Jo sóc Laura. Jo em dic Mariana. Jo em dic Alejandro. Jo em dic Nayara. Jo sóc la Vàlia. Jo em dic Marina. Jo em dic Aimar. Jo sóc el Daniel. Jo sóc el Raúl. Jo l'Unai. Jo sóc el Dan. Jo sóc l'Helena. Jo sóc el Miguel. Jo sóc la Xènia. Jo sóc la Inés. Jo sóc la Carme. Els nens i les nenes sabem que no ens han de pagar ni agredir. Igualment sabem que no tenim edat per treballar com fan els adults. Volem també que no s'aprofitin de nosaltres. La violència Es pot exercir per tot arreu, a l'escola, a la família, al carrer. Quan som maltractats, amenaçats o violentats, hem de poder dir-ho i trobar ajuda. Tenim dret a ser protegits de qualsevol tipus d'explotació. També tenim dret a que se'ns protegeixi de les drogues i d'altres substàncies psicotròpiques. I de la nostra possible participació en la producció i el tràfic d'aquesta mena de substàncies. El nostre cos es pertany. Ningú ens pot disposar. Tenim dret a dir no. I que la societat i les autoritats públiques ens protegeixin De qualsevol forma d'explotació sexual.